Anem a per l'elecció dels nous hereus i polies de l'any 2009. Primer de tot la benvinguda i ara passem a donar l'entrada als visitants d'hereus i polies de totes les poblacions visitants. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer. Ara vaig a llegir l'acte on posa a l'escala 16 de maig del 2009 reunits a la sala del CEP els representants de les diverses associacions i entitats oscarenques que han presentat candidats. S'ha constituït en jurat per l'elecció de l'hereu i la polia de l'escala 2009 i l'hereuet i la polieta. Després de fer una prova escrita i una entrevista personal, aquest jurat ha arribat al següent parer. Com a hereuet del 2009, Esteve Ribas Saurí. Després de conèixer l'hereuet, tenim a la polieta del 2009 Alexia Pallarès Morí. Ara arriba el torn de l'hereu de l'escala del 2009. Eduard Plata Coll. Anem a conèixer la segona dama del 2009. Mireia Graulós Prat. La primera dama de l'any 2009 és Aura Ruiz. i la polia de l'escala del 2009 és... Arantxa Berta. Gràcies al jurat per escollir-me a mi com a polia de l'escala. Intentaré fer-ho tot el
bé que ho ha fet la Carla i tots els meus companys aquest any. I bueno, que moltes gràcies, visca el pubillatge i visca Catalunya. Moltes gràcies a tots. Sé que jo no soc en Goran, però intentaré fer-ho també. Moltes gràcies. Sí? I què t'assembla això? Molt bé. I me pots explicar què faràs aquest any, o com representaràs l'escala, o què t'assembla això? Molt bé. I la web? Explica. Moltes gràcies a tots i molt bé. Membres del Foment de les Tradicions Catalanes i amics del pubillatge. Avui és un gran dia, ja que aquí es celebra el 40è aniversari de l'elecció de la primera pubilla. I és realment molt important que durant aquests 40 anys el pubillatge no s'hagi perdut. I esperem que no es perdi, perquè som dels únics pobles de l'Alt Empordà que continuem amb el pubillatge. I és molt important això per la nostra comarca. Llavors, agrair l'Ajuntament de l'Escala per l'esforç que fa dia rere dia perquè això no es perdi, i especialment a l'associació de pubillatge d'aquí a l'Escala. I llavors em saltaré una mica el protocol avui perquè crec que m'ho puc permetre, perquè les 7 persones que han representat aquest any el pubillatge ha quedat molt alt, per tant em referiré a vosaltres. Goran va ser el meu fadrí i actualment l'hereu de l'Escala ha estat un hereu molt gran, i això mai ho oblidaré. I recorda que si t'ho proposes pots arribar molt lluny. Et queda l'Alt Empordà i et queda Catalunya. En Pol i l'Alícia, dues persones que abans no coneixia i que el pubillatge m'ha ajudat a conèixer. L'Alícia, encara que no hagis pogut sortir molt, per motius que ara no direm, com ha dit en Goran, ha sigut una pubilleta molt gran. No ploris, perquè tots dos us podeu presentar com a pubilla i hereu i sé que ho fareu molt bé. L'Arantxa, moltes felicitats. Aquest títol te'l mereixes perquè has representat el teu poble tal com es mereix, i espero que organitzis, que puguis arribar molt lluny, perquè com me vas dir, lluitaries per la teva comarca i pel teu país. Llavors, Helena, què dir-te? Tu i jo som cosines, mai havíem fet aquesta amistat que hem fet ara, i gràcies al pubillatge m'emporto una gran amiga. I a tu, Carla, què dir-te? Has estat la meva antecessora, és la meva successora. Has sigut la meva successora i ja ens ho hem dit tot, no cal dir res més. Espero que vagis amb molta força a l'Alt Empordà perquè et mereixes aquest títol. I llavors, els nous representants, què dir-vos? Que se us quedi per sempre més Eduard. Moltes felicitats pel títol que t'han atorgat, sé que ho faràs molt bé, intentaràs fer-ho millor o igual que en Goran, i l'any que ve cap a Catalunya també.